Soc Francesc Gisbert, coordinador del nou projecte editorial Via Oberta. En Via Oberta hem intentat combinar la necessitat de fer unes classes rigoroses, com pertoca als continguts de primer de batxillerat, però alhora dinàmiques i entretingudes. Hem creat un equip de professionals que són tots docents, com ara vosaltres, i que saben molt bé el que és necessari perquè una classe funcioni. Pensem que Via Oberta pot ser un manual que us agrade perquè nosaltres considerem que l'assignatura de valencià no s'ha de limitar a impartir uns continguts. Nosaltres, a l'assignatura de valencià, també hem d'intentar que els nostres alumnes descobrisquen una identitat i uns valors. És a dir, nosaltres també volem fer país. Us convide a anar descobrint el nostre manual, Via Oberta, i acompanyar-nos al viatge que començarem pel camí de la Via Oberta.